Hola, molt bona vesprada. Estem ací en l'hotel en espai RH Bairen de la platja de Gandia. Ja saben, perquè és el temps de magazín. Un projecte de nassos. Per què diem això? Perquè és el projecte del qual anem a parlar en la primera part del programa d'avui i el seu prototip, el dic ací, a la mà. És un nas electrònic, perquè aquest projecte és el prototip. Anem a conèixer-lo. Es tracta d'un aparell, d'un nas que serveix per a detectar aquells pacients que pateixen càncer de pròstata. Ja veuen que en parlar de medicina, d'avanços, l'electrònica, la tecnologia és fonamental. I anem a comprovar-ho amb aquest projecte que tinc ací a les mans, el seu prototip. Amb nosaltres, el seu responsable, el seu autor, ell és doctor en electrònica, Juan Bautista Talés. Juan Bautista, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Bueno, gràcies per acompanyar-nos, per a parlar d'aquest projecte de nassos. Tu has basat la teua tesi doctoral en aquest projecte. L'objectiu és molt resumit, però vull que tu l'expliquis. Serveix per a detectar en aquests pacients que tenen càncer de pròstata per a diferenciar-ho d'altres casos, no? Sí, diguem que la problemàtica principal està en la detecció precoç del càncer de pròstata. Aleshores, l'indicador fonamental que existeix és el PSA, i aquest indicador el que passa és que es confon. Si tenim una malaltia com la hiperplàsia benigna de pròstata, es confon i pots tindre indicador elevat i no tindre càncer de pròstata. Aleshores, amb un aparell d'aquest tipus, el que intentem és trobar una previsió, intentar classificar entre pacients de càncer de pròstata i hiperplàsia benigna d'alguna forma no invasiva, és a dir, que no tinguem que fer una intervenció en el pacient. Això el que fa aquest projecte és reduir la biòpsia, no? La biòpsia. És un mètode no invasiu, que és molt important el que estàs dient. Sí, la veritat és que la idea principal és eixa, és a dir, minimitzar l'impacte tant social com a nivell econòmic també, perquè són moltíssimes biòpsies que es fan i són negatives. La tècnica a més consisteix en d'una forma molt invasiva, entrar a través del recte i de forma random, o sigui, aleatòria, tractar de trobar un tros, extirpar un tros de pròstata pensant que pugui haver un tumor allí, no? Clar. Aleshores, la idea és això, és a través d'un biofluid, com és l'orina, olorar, d'alguna forma, per entendre'ns. Sí, però allò de nas electrònic. Per això del nas. Al final són lo de sensors, és un sensor de metall òxid semiconductor. El que fem és que reacciona amb alguns compostos volàtils. Per tant, el que tenim és, això seria el prototip, diguem, que volem o ens agradaria que acabara en la consulta clínica. Clar, que fora accessible poder estar per el tamany, no? Per les dimensions. Exacte. A més, s'ha pensat de forma que un investigador en un altre país o en un altre lloc o en una altra zona vulgui continuar aquesta investigació o millorar-la, el pugui fer i reproduir i millorar i canviar certes coses. És un prototip que està pensat per a ser copiat, és a dir, està pensat perquè al final aplegui a produir-se. És l'inici del camí, que és important començar o no, donar el primer pas per a i els avanços en la medicina
Es tracta d'això, de donar un primer pas perquè després vaig avançant-se en aquest camí. Ara veurem exactament, perquè tenim així algunes de les peces que formen part d'aquest nas electrònic, però vaig a dir el nom perquè tot això és el resultat d'un estudi teu, d'una investigació, tesi de doctorat, que per cert ha sigut cum laude, Análisis, diseño e implementación de instrumentación no invasiva para la detección de cáncer de próstata y vejiga mediante tecnología MOS. Està parlant d'una classificació fiable. Ha donat uns resultats, per això estem parlant d'aquest projecte, perquè són resultats fiables. Sí, sí, el que cal dir és que els resultats no estan basats en aquest prototip. És a dir, nosaltres el que hem fet és utilitzar un nas amb més sensors que tenim en la Universitat Politècnica, sí. Un nas, diguem, que no podríem portar a la consulta clínica perquè és algo de més robust, major dimensions, més gran. I el que hem fet és, amb aquest nas de 32 sensors, és entrenar una intel·ligència artificial. És a dir, el que fem és que un pacient proporciona una mostra d'orina, no? Exacte, una mostra d'orina, com pugui ser un pot normal d'orina. Sí. I el que es fa és que s'introduixen 5 mil·lilitres en cada un dels vials, d'estos vials. Per tant, tenim 4 vials d'un mateix pacient. Eixos vials, el que fem, he portat aquest perquè així seria més pràctic a l'hora de mostrar. Sí, clar, mostrar. Per entendre-ho, perquè la gent en casa puga entendre què veure és. Amb l'ajuda de la imatge, exacte, entendre-ho. Quin és el procés. Aleshores, aquest vial s'introduiria en el nas. Així tenim un calentador, és a dir, el que intentem és simular, ja que la idea va néixer a través dels estudis que estava fent el doctor José Luis Ruiz Cerdà, de l'IES Lafé, que és el director de Servei d'Urologia. Aleshores, ell estava treballant en gossos per a entrenar-los per a detectar la... A través d'olorant l'orina. Exacte. Aleshores, el que intentem simular, estimulant amb calor, és aquests compostos volàtils i que estiguin a una temperatura similar a la del cos, 37 graus. Sí, però això seria impossible... A més que l'orina normalment s'aguarda congelada. Clar. Aleshores necessitem també calfar-la, descongelar-la i portar-la a una temperatura controlada. Així és. Per tant, la mostra d'orina es col·loca així dins, en aquesta part del nas, eso es. A la temperatura adequada. Escalfa i així no tenim, quan està a la temperatura adequada, és quan podem iniciar el procediment. Aleshores, així dins hi ha una bomba d'aire, que el que fa és impulsar aquests compostos volàtils. Girem un poc, en aquesta part d'ací. Així dins hi ha una bomba d'aire, així estan les canalitzacions, hi ha una electrovàlvula també, i el que fem és passar espentar aquest aire per dins del vial i obtindre els compostos volàtils, impulsar-los cap a una càmera en la qual tenim, este seria un dels prototips, sí. Tenim ahir col·locat, diguem, els 4 sensors, això és un dels sensors que utilitzem, un sensor de gas, i el que fa el sensor és que davant certs compostos volàtils canvia la seva resistivitat, és a dir, nosaltres som capaços de mesurar la tensió en aquest sensor i obtindre un patró, una corba. Durant 2 minuts estem capturant, i això és lent, es beneja, i n'hi ha una corba. Aquesta corba és diferent en funció de si les mostres provenen de pacients de càncer o les mostres provenen de pacients d'hiperplàsia benigna de pròstata. I això, el que està ahí, que jo he estat molt de temps provant i veient corbes en el nas de 32, doncs ja veus certa diferència. Visualment ja s'aprecien algunes coses que dius, ostres, podria haver alguna diferència entre elles. Però clar, després és procés estadístic i extraure dades robustes, no? Dades estadístiques robustes. I al final, amb totes aquestes dades i aquest anàlisi, el que fem és obtindre 32 paràmetres. D'aquesta forma, igual tenim que utilitzem 32 sensors que 4, perquè en base en uns paràmetres en una corba en concret, i utilitzem totes les corbes. I a més utilitzem una tècnica que és la dels 4 vials. És a dir, tenim vials diferents, encara que provenen del mateix pacient, sí. Com que nosaltres en aquest moment sols disposàvem de 40 pacients, 20 pacients de càncer i 20 pacients d'hiperplàsia benigna,
el que vam pensar és multiplicar les dades. És a dir, tinc 4 vials, faig 5 extraccions per cada un dels vials, és a dir, 5 vegades les corbes, i aleshores tinc una muntona de dades, que és el que em fa falta, el que s'anomena el Big Data. Sí. És a dir, tindre moltíssimes dades per a poder entrenar a l'algoritme, entrenar a la intel·ligència artificial. Mm. I amb totes aquestes dades reservem, està clar, reservem la meitat, guardem 10 pacients de càncer, 10 pacients de pròstata, que amb aquestes dades no entrenem, aixes les guardem per a test. I entrenem l'algoritme en aixes altres dades. Una vegada el tenim entrenat, el que fem és introduir aixes dades que havíem guardat per a test i traguem un resultat. Sí. És quan t'apleguem a un resultat de que dius, ostres, una cura en si del 87%, val? Que és un resultat molt bo. Però aquest resultat realment no és tan bo. Per què? Perquè el que no pot passar és que envies a un pacient a fer-se una biòpsia perquè no t'ha donat i és diguem, un fals negatiu. Clar. Ara el que fem és donar-li més pes, donar-li una ponderació major a que trobi aquest pacient de càncer. Això se pot fer en aquesta intel·ligència artificial. Aleshores li donem més pes. Com tenim balancejat el que és la introducció de les dades, tenim la mateixa quantitat d'un i de l'altre, el controlem nosaltres, li donem, diguem, més valor a que trobi aquest pacient de càncer. Mm. En detriment de la cura en si, en detriment de que no va ser capaç d'acertar en tots. Enviarem a més gent a biòpsies, que no li farà falta, però no al contrari. Clar, així és. I aleshores anar a lo segur. Exacte. I aleshores el que hem aconseguit és que si un pacient té 32 paràmetres, 5 vials, 4 vials, 5 repeticions, estem parlant d'unes 640 mostres que li entrem a l'algoritme de cada pacient. Sí. I el que hem aconseguit és que classifique malament, és a dir, que a gent que té càncer diga que no, però soles 430 mostres d'aquest tipus, de tots els 10 pacients que hem introduït, que no vol dir que siguin les 400 del mateix pacient. Per tant, els resultats són bons, no, són boníssims. Boníssims. Però la gent es preguntarà, això està ja en ús en hospital, no? Està parlant d'un prototip, d'un projecte. De què depèn que es materialitzi, que es posa en pràctica en un centre hospitalari? Val. En primer lloc, el que tenim és que això, per exemple, necessita passar una sèrie de un test, diguem, per al control d'emissions electromagnètiques. Això no podem entrar en un hospital i ja està. Clar. És a dir, un dispositiu per a que pugui treballar en un hospital per se, té que estar homologat. Aquesta era la paraula que estava buscant. Ha d'estar homologat. Per tant, primer l'hem d'homologar i per això n'hi ha que passar una sèrie de tests. Sí. Val? Això és una de les tasques que s'hauria de fer a l'hora de portar-se a producció. Després, això està fet en casa. Això està fet en casa, vull dir, està fet en una impressora 3D. És a dir, això n'hi hauria que dissenyar un molde a injecció, fer-se un... Clar, ja més a la part més de la indústria, exacte, de laboratori... Exacte. A més, si el fixes, això, clar, és un procés reiteratiu. Ha sigut una tesi doctoral, per tant, ha sigut un projecte acadèmic. Sí. Aleshores, s'ha pensat de forma acadèmica. Això té aquest tamany perquè és el que cap en la impressora. Sí. Sí. Ja. Si no s'hauria imprès, potser d'una altra forma. És el treball a casa que hi ha que portar-ho a l'àmbit real. Exacte. De treball. Com se t'ocorreix, i durant molt de temps, este projecte, este treball acadèmic, esta tesi doctoral, com se t'ocorreix este tema i molt de temps has estat treballant-ho fins a estar ara parlant-nos d'ell? La veritat és que en aquest cas el projecte em tria a mi, no? D'alguna forma, m'apareix a mi el projecte. Jo hagués fet una altra cosa. En un moment determinat, no sé, a mi les meves intencions eren buscar tecnologia Bluetooth. Estava treballant en el doctor José Pelegrí de la universitat. Mm-hmm. En aquell moment estàvem treballant en el seguiment de tortugues. A mi allò era un projecte que m'encantava. Sí. Vaig participar en un prototip al seguiment de tonyina. És a dir, jo en aquell moment ja manejava el 3D i estava col·laborant amb ell amb això. El que passa és que teníem entre mans el nas electrònic per a detectar problemes digestius. Treballàvem en Fenta.
Aleshores, va sorgir ahir un contracte associat a aquell projecte i ahir em vaig iniciar jo amb ells a treballar amb enllaç electrònic. Aleshores, ja tenia un poc d'experiència amb això. Al sorgir la notícia de que el doctor José Luis Ruiz Cerdà estava treballant en gossos i podíem aplicar això, va sorgir el dir, i si fas la tesi sobre aquest tema? Clar. I ahir va ser el... Bé, doncs sí, la veritat és que era el moment, estava en el moment, en el lloc adequat i em va sorgir. Les condicions perfectes. Exacte. Però els astros estaven a favor per a que fèrem això, sí. Este projecte. Sí, ha sigut dur, no ha sigut fàcil. Ha sigut dur, perquè una tesi és no li ho recomana a ningú. T'ha pillat tot el tema de la pandèmia? Sí, m'ha pillat també. Per mi la pandèmia, sí. Això ha afectat, ha dificultat el treball? Molt, perquè... No disposava del laboratori, no podia soldar, hem fet plaques, és a dir, això que veiem així és com si estos músics que van per ahir tocant i són el tambor, l'orquestra, són tot ells, doncs jo m'he sentit igual, és a dir, he tingut que fer el disseny, he tingut que fer tota la part d'informàtica, des de l'aplicació, la base de dades, l'electrònica, és a dir... És doctorat en electrònica, però hi ha algo más. Hi ha un plus. Ja en sí t'he sentit tancar aquesta xerreta, però doctor en electrònica, has dit abans esos projectes relacionats amb la tortuga, amb la tonyina, este parat del medi marí, ara en l'àmbit sanitari. Clar, l'electrònica és fonamental i moltes proves, molts exemples els tenim des del campus universitari relacionar aquestes qüestions, l'electrònica és fonamental. El futur laboral te'l veus en algun àmbit en concret o no? Perquè l'electrònica té moltes aplicacions. El meu futur laboral. Jo estic treballant com a professor de sistemes i aplicacions en l'IES. Com a investigador. Com a investigador. A veure, la meva idea sí és continuar investigant. A mi m'agrada això. En l'àmbit que siga. En l'àmbit que siga, sí. L'electrònica està ahí i quan tens una idea, moltes de les coses s'han d'implementar i al final necessites una base per a poder... Si no, de vegades ni sorgeix aquesta idea. Sí. Aleshores, jo soc una apassionada de l'electrònica, m'agrada sempre estudiar-la i ara que tinc coneixements, doncs, bueno, tinc algunes coses ahí en el caixó que estan eixint de quant en quant, però és de veres que... Aquesta tesi també tinc que dir que la meva dona té gran part d'ella. I ara em diu, ara em toca a mi, Aleshores, tinc que aguantar el caixó. Tot té el seu temps. Exacte. Però quan arriba un projecte que el crida a la porta, com ha sigut este, tu obriràs la porta, estic més segur. Doncs, Juan Bautista, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per ser ballero, no?, de Tavernes. Sí, de Tavernes a Valldigna. Perfecte. Bueno, doncs, moltes gràcies per vindre, per portar-nos este prototip, per anar per casa, d'aquest nas electrònic, un projecte de nassos, ja ho han vist, no mentíem, quan diem un projecte de nassos, és de nassos electrònics. Moltes gràcies per vindre i contar-nos i compartir aquesta passió amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. Doncs nosaltres posem el punt i seguit a este temps de magazín. Punt i seguit. Escolten ara esta afirmació. Des de les aules hem d'apostar per una metodologia fonamentada en la pràctica experiencial. En projectes educatius on l'alumnat aprenga de forma creativa, innovadora, de forma cooperativa, inclusiva, en definitiva, el mateix que succeeix en el món real. Això no ho dic jo, ho diu el professor de l'Institut Tirant l'Obran de Gandia, que ens acompanya, està amb nosaltres, Vicent Maí, que és Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, avui no parlem de la ruta de la canya de sucre, que podríem continuar parlant. Anem a parlar amb tu, ens parles amb qualitat de professor de projectes d'innovació en l'IES Tirant l'Obran de Gandia. Estàs dirigint 5 d'aquests projectes. Aquesta afirmació que acabes de fer, podríem dir que seria la solució a una realitat que reflecteix un informe en el qual acabes de participar, informe Young Business Talents, la visió del professorado. És d'àmbit estatal, és un estudi per veure quina és la radiografia, quin és l'estat de salut de l'àmbit escolar des de l'alumnat i des del professorat. La pèrdua de la cultura de l'esforç i la baixa tolerància davant les frustracions són les principals causes de l'abandonament
escolar. Caldria millorar els sistemes d'ensenyament per evitar aquesta situació que està vivint l'actual àmbit escolar, no? Per suposat. Nosaltres comptem en que tot l'alumnat ha de tenir una formació, una qualificació professional, si no, no cap en aquest món actual. Per tant, no podem perdre a cap alumne en aquest procés de formació. Per tant, hem de seguir buscant projectes que siguin experiencials, que vagin aprenent el que després van a exigir-los en un mercat laboral cada vegada més competitiu. I nosaltres el que fem pues, és treballar en aquesta línia i des de ja fa molts anys. Per I això, en connexió amb el teixit empresarial, fins i tot. Exacte. Nosaltres, a banda de tindre contactes amb empreses, també els analitzem quines necessitats tenen, què veuen en l'alumnat que podria millorar-se i per tant nosaltres enguany, per exemple, participem en un projecte que s'anomena Adelsa Group, l'empresa que hem creat que ofereix serveis a més de 7.000 empreses de tot el món en un món simulat en el qual participen fins a 6 famílies professionals, tant sanitària, construcció metàl·lica, electricitat, administració, departament d'anglès i també prevenció de riscos laborals. És que està tot lligat en el món real. No podem fer una hora d'una matèria i una hora després de l'altra. Quan estem en l'empresa està treballant-se tot a l'hora de forma coordinada, ben organitzat i ben dirigit. I això és el que nosaltres volem aplicar en el nostre alumnat, que aprenga, que s'especialitza en algo, que després puga servir, siga útil en el teixit empresarial. Així és, en el món real, en el món laboral i en el món, ese món real. Comenta, tu formes part, és un dels docents que has format part en este informe Young Business Talents, la visió del professorado, on es diu, per exemple, jo deia, el 59, quasi el 60% del professorat espanyol considera que la pèrdua de la cultura de l'esforç i la baixa tolerància davant les frustracions són les principals causes d'aquest abandonament escolar en Espanya entre joves d'entre 14 o 18 anys. Ahí sumeu baix interès de l'alumnat per als estudis, l'ús excessiu de mòbils, xarxes socials i jocs online i la saturació de les aules, que també impedeix aquesta atenció personalitzada. Com acabes participant en aquest informe estatal? Bé, jo fa més de 10 anys que participo en els projectes de Praxis MMT Corporation, és una empresa nacional que crea simuladors tant per al món empresarial com per al món educatiu. I després es creen unes competicions a nivell nacional, perquè no oblidem que el competir entre els equips formats per alumnes de formació professional, també en ESO i batxiller també està aplicant-se això, pues estos alumnes agarren més motivació, se ho agarren amb més interès i sobretot algo que hem de tindre en compte, que volem canviar la metodologia. No podem seguir fent sempre el mateix i esperar resultats diferents. És que cada vegada el fracàs escolar està augmentant, però per què augmenta? Perquè l'alumnat en el sistema tradicional d'aprenentatge ja es desmotiva. Clar. I va perdent el seu interès. És a dir, tot el que estem anomenant la cultura de l'esforç i demés, nosaltres hem d'alimentar-ho per atraure l'alumnat amb noves metodologies. No podem estar en el paperet i el bolígraf i subratllant el llibret quan nosaltres el que estem fent ara, per exemple, en aquests projectes d'innovació són pàgines web, codis QR, campanyes de promoció, captació de clients, és a dir, és que manejar-se en el món real. Totalment. I tal vegada, aquest activisme teu en aquest món, d'aquests recursos, és estar present en aquestes convocatòries, en aquestes trobades, en aquestes competicions, és el que el fa que coneguen quina és la teva manera de treballar i s'interessen per participar en aquest informe, que busca realment això que tu fas.
Sí, jo porto 35 anys en l'ensenyament i vaig començar en l'empresa privada i no he tallat mai la relació amb l'empresa privada. És a dir, jo vaig treure la titulació en Ciències Empresarials, el que actualment és ADE, però no he deixat de gestionar empreses, no he perdut el contacte en el món real, i això és el que em fa cada vegada preocupar-me més per anar aplicant noves metodologies i formar millor a l'alumnat. I això és el que transmitim també en els nostres departaments, en el centre. Això no és qüestió d'una persona ni d'un departament, això és qüestió de tots. I n'hi ha professorat, sobretot en el Tirant-lo Blanc, que estan conscienciats de que ha de ser així. Sí. Però encara ens fa falta lluitar més. Sí. Tu, de fet, tu continues innovant en aquests projectes. Sí, totalment. Jo, a pesar de que ja anem entrant en anys, però sempre anem innovant en totes les noves tecnologies i innovant en els nous sistemes o procediments per exemple, poder utilitzar les xarxes, utilitzar els mitjans de comunicació per a poder arribar a aquests clients consumidors potencials dels productes que nosaltres oferim, anar buscant empreses també de col·laboració reals. És a dir, nosaltres tenim empresa d'energia renovable i de productes sanitaris, i tenim també empreses reals que estan ajudant-nos a nosaltres. O tenim una empresa de cotxes elèctrics i també tenim empreses com estava a Ducal Motor o Peu Mòbil, o empreses que també estan col·laborant amb nosaltres. Sí. I per tant, intentem sempre buscar eixa nexe d'unió entre les empreses i els estudiants. Així és, tu parles de és a dir, treballar aquesta gestió de finances bàsiques que hauria de formar part de tot el sistema educatiu, es mira on es mire, ingressos, gastos, estalvi, consum responsable, és per a evitar, per exemple, percentatges com el que una de les conclusions d'aquest informe en el qual has participat, que quasi el 77% del professorat afirma que els seus alumnes no estan preparats per a la vida laboral, i això ho diu els Exacte. Professors i professores, quasi el 77%, i que és un percentatge que ha anat incrementant-se en els últims anys, és a dir, que l'evolució és més que negativa. Sí, i podem també comprovar-ho en les enquestes que es fan a les empreses que reben alumnes per a pràctiques. Per exemple, ara sí. Els grups de segon, superior i mitjà acaben ara a febrer, comencen les pràctiques en març, i després de 400 hores o 3-4 mesos de fer pràctiques, després es passen enquestes i ells diuen que els ha aparegut el nivell que presentaven, la seva formació, i ahí podem observar que n'hi ha en moltes especialitats que l'alumnat pues, no acaba de tindre aquesta formació tan completa com Clar. La que podria aprofitar l'empresa. No? I sobretot la motivació, que no tenen motivació. Exacte. No n'hi ha que despertar aquesta motivació. És que avui la conjuntura econòmica, sí. el sistema de salaris o contractes pues, estan cada vegada pagant-se salaris més baixos, no contractes en menys hores, i per tant un jove en 22, 23 anys, pues, el poder treballar, emancipar-se, buscar un lloguer, tot això, veuen que és impossible. Per tant, nosaltres també tenim altres projectes en els quals es ajudem a poder entrar en mercats laborals a l'estranger. Així és. Tota la tasca que tu has estat fent, fas i continues fent, en aquest cas com a coordinador de projectes d'innovació en l'IES Tirant-lo Blanc de Gandia, amb aquests 5 projectes que estàs dirigint actualment, però sé que ahir tens més idees, tot això és per a trencar el que vaig a dir. És el que destaca el director de l'informe en el qual tu has participat ja en Business Talents, Mario Martínez,
però d'una societat més acomodada, que es perd la cultura de l'esforç, i és que canvien els valors i referents dels joves. Per exemple, els atrau més la figura del youtuber que la de físic. Dic, clar, youtuber no té, que suposa menys esforç que ser un físic. Això és el que... És trist. Almenys és el que pensen, no? Sí. És a dir, avui tot té més sacrifici i més feina del que pareix. El que passa que avui la societat de l'èxit mostra a l'Ibai que guanyen molts diners, que, però també faran el seu treball i tindran la seva formació i la seva preparació, però nosaltres no hem de transmetre patrons falsos a la comunitat. És opció, nosaltres no abandonem que, els altres. Exacte, nosaltres tenim que despertar-los i motivar-los, sí, en el sentit de dir, si vos formeu bé, sempre tindreu possibilitat de ser empleats en el mercat laboral. Si sí. no així, on feu falta. Així és. Si teniu que eixir, eixiu, però aneu en aquesta mentalitat. No espereu que tenint un títol professional, el quedes en casa i van a buscar. Això no ho esperes, que no va ser així. És l'esforç i no tindre por a la frustració, a derrotes, exacte, que d'ahí poden eixir més de 4 èxits. Vicent Maíques, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en saber la teva participació en aquest informe, que reflecteix la realitat. És un estudi de l'àmbit estatal, però ahí estem nosaltres. La nostra terreta està dins d'aquest context i formem part d'aquesta realitat. I afortunadament hi ha gent en l'àmbit escolar de la docència com tu que va més enllà, no? I desperten aquesta motivació, aquest afany de superació, d'implicació i de competitivitat sana, que també és més que positiva. I volíem compartir-ho i fer-nos ressò. Pues, moltíssimes gràcies. I continuar, no?, en aquests projectes d'innovació. Continuar a tope i donar exemple a tant a companys com a l'alumnat, per a que vegin que no hem de tirar la toalla, no? hem de lluitar. Avui ja no podem esperar que amb una titulació poder aconseguir treball estable i còmode durant 15, 20 o tota la nostra vida activa. No, avui ja cada dia hem d'estar contínuament desperts. Ahí està. Vicent, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Fins una pròxima. Vale. Gràcies. Bueno, ja hem vist, Vicent Maíques, que la veritat és que una persona molt activa, no?, en l'àmbit de la docència, i per això forma part d'aquest informe, que reflecteix una realitat preocupant, però que s'ha de donar una espenta, no?, encara més a les persones implicades per a canviar aquesta situació. Esforç, no tindre por a la derrota, superació i continuar treballant. Això sí, sempre en relació directa amb la realitat, en aquest cas empresarial, que envolta l'àmbit escolar. Són algunes de les claus de l'èxit. Gràcies per estar ahí, per acompanyar-nos, i ja sabem que sense vostès no som res, així és que els esperem així, entre les afores, en el pròxim programa.